Hola, gallegistes! Sabeu diferenciar clàssics com l'Odissea, la Ilíada i l'Eneida? Sabeu què les fa especials? I si us digués que són capaces de seguir-nos emocionant igual que fa 2000 anys? La veritat és que fa temps que tenia escrit el guió d'aquest vídeo i he pensat que gràcies a l'enrenou que ha causat l'Odissea de Christopher Nolan era el moment ideal per gravar-lo. Per cert, parèntesis, aprofito per dir breument que sí, ja he vist la pel·li i subscric totalment la ressenya carregada d'indignació d'Emily Wilson, experta en literatura clàssica i traductora de l'Odissea. Us deixo l'enllaç a la descripció. Tanco parèntesis. En primer lloc, la Ilíada i l'Odissea són gregues i l'Eneida és romana. I de què tracten? Al nom hi trobareu la clau. La Ilíada tracta sobre Ilion, també coneguda com a Troia. Concretament, tracta sobre la guerra de Troia i encara més concretament sobre 51 dies del 10è any de la guerra. No us perdeu aquest vídeo on ja en vaig parlar. En canvi, l'Odissea és la història d'Odisseu, anomenat Ulisses pels romans. Ull, no confondre amb Hèrcules o Hèracles, segons els grecs. L'Odissea explica el viatge d'Odisseu per tornar a casa després de guanyar la guerra de Troia amb el seu famós cavall de fusta. I l'Eneida és la història d'Enees, un heroi troià que estava casat amb una de les filles del rei de Troia, que, després de perdre la guerra, marxa a crear un nou regne. Segons les llegendes romanes, és l'avantpassat de Ròmul i Rem, fundadors de Roma. Si t'ho pares a pensar, era bastant enginyós a l'hora de recordar els títols. Com es deia aquella història d'un tal Enees? L'Eneida. I la d'Aquil·les? L'Aquileida. Els grecs i els romans van tenir compassió pels llibreters del futur. Doncs bé, qui va escriure l'Odissea i la Ilíada? Es creu que el poeta que les va composar era Homer, però igual que amb Shakespeare hi ha teories sobre si en realitat va existir o no. I, en tot cas, s'ho va inventar tot ell? Aviam, el que va fer va ser unificar els mites que cadascú narrava a la seva manera. Les aventures d'Odisseu, per exemple, són un recull de llegendes gregues i d'arreu de la Mediterrània, com una recopilació d'històries virals que es van anar transmetent de cultura en cultura. Algunes versions apareixen també a les Mil i una nits, un altre gran recull d'històries populars. Em vaig parlar amb la traductora Marga Castells en una entrevista superinteressant. Us deixo l'enllaç aquí dalt. Així que podríem dir que Homer va establir la forma en què els grecs explicarien aquelles històries. Però, de fet, no les va escriure. Fins al segle VI abans de Crist, la poesia homèrica era exclusivament oral. És més, sabem que els poemes eren cantats. Els Aedes, que vindrien a ser els trobadors de l'edat antiga, recitaven de memòria els versos. Qui va ordenar posar-los per escrit fou un tirà anomenat Pisístrat. I és clar, els Aedes es van posar les mans al cap perquè això anava en contra de la naturalesa del seu art. I potser tenien raó, però si no s'hagués fet, l'obra d'Homer s'hauria perdut per sempre. L'Eneida, en canvi, fou un encàrrec de l'emperador August al poeta Virgili. Els romans estaven gelosos de no tenir una obra de culte com l'Odissea o la Ilíada, i l'emperador va aprofitar per posar-hi remei i, de pas, recordar a la gent el gloriós origen de Roma i el gran llinatge del qual provenia. August necessitava que el poble li donés suport, perquè era el fill adoptiu de Juli Cèsar. Acabava d'assolir el poder després d'anys de guerres civils i, tal com diu l'escriptora Irene Vallejo a El xiulet de l'arquer, quan callen les armes i la paraula desplega la seva força, el poder necessita d'homes que sàpiguen explicar històries. El protagonista, l'Enees, s'enfronta a alguns dels mateixos monstres i obstacles que el propi Odisseu, però arriba al seu destí en menys temps. A mi em sembla que els romans volien dir al món «Els nostres avis ho fan millor i en temps rècord». El cas és que a l'emperador August li va sortir bé la jugada, perquè amb ell va començar el famós Imperi Romà.
Si voleu saber-ne més, no us perdeu la novel·la de Vallejo, El xiulet de l'arquer, la que ens posa la pell de Virgili mentre composava la seva obra mestra, i és alhora un retelling de la primera part de l'Eneida. A mi em va encantar. I és que els retellings estan a l'ordre del dia. Reinterpretacions com Circe o La canción de Aquiles de Madeline Miller ens tornen a explicar els clàssics des d'un nou punt de vista, donant veu a personatges silenciats, i poden ser una molt bona porta d'entrada als clàssics. Però la influència d'aquestes obres està present a tot arreu. A la televisió, als videojocs, a les novel·les i fins i tot a la música. Si em seguiu sabreu que sóc una gran fan de Epic the Musical. Composat per Jorge Rivera Herrans, està basat en l'Odissea. És un musical que no s'ha estrenat sobre els escenaris, però que ja compta amb milions de reproduccions i centenars de milers de fans que fins i tot fan covers i animacions a les cançons. Jerry Bruckheimer produirà una pel·lícula animada del musical. L'objectiu d'en Jorge Rivera Herrans, també conegut com a Jay o Mr. Jalapeño, era explicar aquest clàssic amb referents musicals actuals. S'ha basat en bandes sonores de pel·lícules, anime, videojocs, i ha creat tamassos que us faran ballar, riure, plorar i emocionar-vos. I sabeu què? Això ens demostra que la gent segueix sorprenent-se amb l'enginy d'Odisseu davant el cíclop Polifem, o sospirant de pena durant la seva visita a l'inframón. Molts youtubers s'han gravat escoltant les cançons per primera vegada, i no puc evitar pensar que les seves reaccions deuen ser molt semblants a les de la gent que escoltava els Aedes cantar les aventures d'Odisseu 2000 anys enrere. I vosaltres, heu llegit aquests clàssics? Desitjo que ara us sigui més fàcil diferenciar-los i potser us animeu a submergir-vos-hi i comparar-los amb els nous retellings. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li a m'agrada i deixeu-me els comentaris si voleu que faci més vídeos com aquest. Fins a la propera, callegistes! Adéu!